Bon dia, bon dia a tothom. Moltes gràcies, Luismi, moltes gràcies a tothom per la invitació. Per nosaltres és un plaer, ser aquí amb vosaltres, a tots vosaltres, i compartir la nostra visió, la nostra experiència, les nostres propostes, no?, sobre temes que, bueno, intentem provoquin una mica, no?, o contribueixin a la discussió posterior, no?, de les qüestions que ja esteu treballant en el marc de la xarxa. Ja ens heu presentat, i també el títol de la ponència, que era sobre inclusió digital, evolució, conseqüències i estratègies per una societat inclusiva. Nosaltres formem part del grup de recerca, d'un grup de recerca al Departament de Tecnologies de la Informació i les comunicacions a la UPF, el grup de recerca sobre tecnologies i educació, però és un grup interdisciplinar on treballem coneixement en educació en un context on estem treballant com serà el futur de les tecnologies, no? Les tecnologies del futur i com aquestes tecnologies actuals i de futurs poden tenir un impacte en la societat. Fixeu, nosaltres a la Universitat Pompeu Fabra que tenim diferents àrees de coneixements, humanitat, economia, salut, treballant les tecnologies sobretot des d'un punt de vista interdisciplinar, un punt de vista d'impacte. Llavors, i fins i tot en el marc del nostre grup sempre treballem molt a prop de l'ús real de les tecnologies, d'un impacte, no?, a peu de carrer, treballant en escoles, treballant en entitats, en col·laborar, no?, i també a la xarxa ONIA i a diferents entitats associats. I nosaltres, no?, és la nostra manera de treballar i ens agrada sempre està pensant en l'impacte social, no només a llarg termini, sinó també a curt termini, també per informar els passos, els nostres propis passos, informar quines són les preguntes de recerca més adients, les que més poden ajudar i com també la societat, les entitats, els diferents agents poden informar també els processos de recerca. Llavors, això és les coses que fem al nostre grup, en la nostra manera de treballar. I una de les línies en les que treballem és la inclusió. La inclusió, podem dir que des d'un punt de vista d'educació, però si fixeu, l'educació té impacte, no?, no només en els àmbits formals, també informals. I l'atenció que també es fa a les xarxes ONIA, d'alguna manera també, no?, es pot identificar una miqueta, no?, en l'àmbit d'educació, una miqueta molt. La persona del grup que més porta aquesta línia d'inclusió digital, en sentit ampli, és l'Aurelio Ruiz García i ell començarà fent la ponència. Després continuaré jo. Aurelio, endavant. Doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies, Davina, per la presentació i moltes gràcies per convidar-nos en aquesta jornada. Com comentava la Davina, ja introduïa, volem parlar de la inclusió digital amb tres línies. Per una banda, l'evolució, per l'altra, les conseqüències i, finalment, les estratègies. I molt centrat en els principis que ja la senyora Marta Cassany comentava en la seva introducció, de contribuir a posar bases, no?, de futures discussions. No? L'objectiu de la nostra presentació és aquest, sobretot generar discussions durant aquesta jornada, compartició de bones pràctiques, etc. Un punt que considerem molt important és considerar contínuament que la tecnologia evoluciona i evoluciona a una gran velocitat. I, per tant, tots aquests qüestionaments requereixen que contínuament estem repensant i mirant endavant. No? I la realitat fins ara és que aquesta evolució està molt dominada pel molt tècnic, no?, i de manera creixent per molt econòmic, però realment les seves conseqüències no són exclusivament tecnològiques o econòmiques, no? Són socials, culturals, polítiques, com molt ben sabeu, dins de la xarxa. I per tal de poder condicionar, no?, i fer que aquesta evolució considera aquests aspectes, és necessari aconseguir que sigui una tarea col·lectiva, no?, que no només sigui impulsada per la gent que venim del món més tècnic, no?, sinó per tota la societat, i que no vagi enrere d'aquesta evolució, no?, sinó que realment sigui capaç d'adelantar aquesta velocitat i començar a dominar el discurs, no?, i aquests són més o menys els trets
no, que anirem considerant durant la nostra presentació. Per començar, una mica de context, no, en el que estem tots treballant ara mateix. No. El nostre objectiu avui no és parlar de la situació actual de la bretxa digital, perquè de fet hi ha informes molt bons, per exemple aquest, que és relativament recent, de la taula del tercer sector i d'Enfor Social, sobre la bretxa digital en les persones ateses per entitats socials, no? Que correspon molt bé a vosaltres. I en aquest enllaç podeu veure tot l'informe, si no l'heu vist ja, i fins i tot la presentació que presenta molt bé tots aquests indicadors, no? Estructura els indicadors respecte a les bretxes, no? Que segurament ja coneixeu, no? La bretxa d'accés, la bretxa d'ús, la bretxa de qualitat d'ús, i desenvolupa en tota una sèrie d'indicadors. Sí que agafem aquest informe com el punt de partida de la nostra presentació, no? L'informe també adreça quin és l'impacte de la bretxa a les pròpies entitats. I, bueno, és evident que totes les entitats, i molt més les que formeu part de la xarxa Òmnia, tenen clara la rellevància d'aquesta bretxa i de les tecnologies digitals en general, i que ha de suposar una transformació en la manera de treballar, però encara no formen de manera general part de la visió estratègica de les entitats, no? I, per tant, això genera una bretxa en les pròpies entitats, no? Entre entitats, dins de la mateixa entitat, etc. I, per tant, on volem posar l'èmfasi, i, com deia, encaixa molt bé, no? Amb el comentari de la senyora Marta Cassany, no? Sobre dotar-nos de nous marcs conceptuals amb els quals adreçar aquestes temàtiques, és com projectar el futur. Aquí teniu un altre típic diagrama sobre la bretxa digital, en aquest cas el de la ITU, que és la Unitat Internacional de Telecomunicacions, i en el que apareixen els quatre àrees principals, no? Readiness, no? La capacitat d'accés, d'infraestructura. Realment, des d'un punt de vista disciplinar, no? La tecnologia és exclusivament rellevant a l'àrea de l'accés i de l'infraestructura, no? Aquí parlem fonamentalment de problemes tècnics. Les capacitats, però, encara que és evident que el coneixement tecnològic és important, però aquí estem parlant d'educació, i l'educació que té lloc de manera formal, però també de manera informal i de manera no formal, no? I una de les coses que molt bé sabeu tots vosaltres, no, és com aquest coneixement, aquest aprenentatge ve molt condicionat per l'ús que pots fer contínuament en la teva vida, les oportunitats també informals de fer-ho. Però aquest ús i aquest impacte, la manera de treballar-lo, vaja, m'indiquen que s'ha desconnectat la presentació. Intentaré tornar a... Disculpeu. Espero que... Sí, vale, veig que ja estava explicant, no, aquest diagrama amb les quatre dimensions, i tant l'ús com l'impacte estan fonamentalment condicionats per factors socials, culturals, polítics i econòmics, no? És, per tant, aquest coneixement, i no el coneixement purament tecnològic, el que és imprescindible, no, per estudiar-los i per adreçar-los. Una crítica al diagrama és que, com veieu, mostra unes direccions, pues, que no són reals, no? Realment els impactes són bidireccionals, no? De la manera en què utilitzem, per exemple, la tecnologia, les oportunitats fins i tot que tenim, també condicionaran tant les competències que generem com la demanda d'infraestructura i de dispositius que tindrem. Però, a més, idealment, i és una de les idees principals d'aquesta presentació, és que hem d'aconseguir que siguin unidireccionals, però en la direcció contrària. És a dir, a partir dels impactes que volem aconseguir com a societat, quina és la societat que volem,
anar determinant, no?, condicionant l'ús que en fem i les infraestructures de les quals ens dotem. Per tant, aquest és el gran repte, no? Com podem, des del punt de vista social i de manera general, anticipar i dirigir molt més l'evolució que té aquesta tecnologia. I aquí el rol de, el vostre rol és crític, no? Podem veure la pròpia evolució de la xarxa, no? La xarxa ja teniu més de 20 anys i més de 20 anys, i fa més de 20 anys la necessitat principal era promoure l'accés, no? Hi havia tot un ventall nou de tecnologies i d'usos que creaven el que dèiem en aquest moment la societat de la informació, no? La societat de la informació que ara, 20 anys després, tenim una idea millor de què vol dir, no? Què vol dir la societat de la informació, però que també ens ha portat la societat de la desinformació. Però els problemes que tenim ara estan vinculats, per exemple, com ben sabeu, a fake news, no? I aquesta pròpia evolució, ja en el 2016, veu començar a treballar de manera transversal a cada un dels punts, no? Tenint en compte aquesta transversalitat. I, com ben comentàveu, estem en el procés d'anticipar quina serà la xarxa Òmnia 4.0. Quins exemples, no? Si mirem cap al futur, quins exemples d'àrees futures del desenvolupament tecnològic poden ser factors de desigualtat, no? Una part important està molt vinculada amb l'automatització de molts sistemes, no? L'intel·ligència artificial, la major adopció de l'intel·ligència artificial en molts dels nostres sistemes genera molts reptes. Per exemple, i que estan descrits en aquest llibre del 2018, Automating Inequality, la intel·ligència artificial i molts dels sistemes associats generen caixes negres per les quals podem no saber per què està prenent una decisió concreta un sistema que ens pot afectar. En aquest llibre els exemples estan molt vinculats a com a Nord-Amèrica s'han adoptat sistemes de decisió automàtica en àrees com el repartiment d'ajuts socials, no? També tenim aspectes vinculats en aquesta àrea de no només l'ús actiu, sinó l'ús passiu que podem fer la tecnologia i com, no? Totes les dades que anem deixant van creant perfils, no? Que poden tenir un impacte sense que nosaltres siguem conscients, no? I aquesta part crea o rellança la discussió sobre els drets que tenim com a societat, i en parlarem després. Molts dels centres de la xarxa Òmnia també treballen amb la perspectiva laboral, no? I és evident que el món tecnològic està portant molts canvis a molts nivells, no? Des de què passarà amb la desaparició de moltes feines per l'automatització, els canvis que podran tenir aquestes feines, canvis de marcs laborals, no? Per exemple, ara tenim en discussió quins són, no?, els drets dels treballadors de les noves economies basades en Glovo, etc. I fins i tot la modificació de perfils que a priori pot ser que no semblin molt directament relacionats, no? Fa uns dies, en una xerrada de l'Smart City Week, de fet, de la xarxa de dones immigrades, comentaven com els perfils, no?, la gent que dona suport a persones dependents a casa, van ser la interfície digital per moltes d'aquestes persones, no? Estaven tancades a casa i necessitaven sovint demanar cites, fer tràmits, i aquestes persones havien de ser qui ajudava des d'una perspectiva de manca d'accés a dispositiu, manca de coneixements, etc. Després, també tenim una creixent importància del poder del món tecnològic en el desenvolupament d'aquesta tecnologia, no? Aquí hi ha un exemple, és un llibre interessant de Ruben Juste, La nova classe dominante, i on veiem com aquestes macrotecnològiques
van condicionant i van determinant, no?, quin ús fem de la tecnologia a molts nivells, a tots els nivells, no? També, bueno, jo crec que aquestes empreses, en el moment en què vol entrar, per exemple, ara, no?, o veiem l'educació, en aquests àmbits disposen d'una quantitat de recursos, no?, i de coneixement que fa molt complicat que no siguin les seves solucions les que s'implanten, no? I finalment, encara que sembli que no tan directament relacionat, és evident que un gran repte que tenim com a societat és aquest repte mediambiental i que les conseqüències de la crisi climàtica sempre seran més greus en les persones més vulnerables i on la tecnologia també té rols, no? Té un rol com pot facilitar no? aquesta acció climàtica i també com hem de generar una nova idea de consum responsable de la pròpia tecnologia i de tots els artefactes, no?, que la rodeen cap al futur. Aquesta demanda, no?, d'una participació més intensa del món social, no?, del món en general de les humanitats, de les ciències socials, en el desenvolupament tecnològic, no és una demanda molt hippie, no? És realment una demanda de sector tecnològic i fins i tot aquí posava un altre exemple, Enrique Dans, no?, que és un professor d'IS, el tecnòleg, no?, i en aquest llibre explícitament menciona aquest, no?, una part dels problemes que tenim en el desenvolupament tecnològic, no?, i és que no hem sigut capaços d'anticipar moltes de les conseqüències no desitjables que genera, ha estat la manca o l'absència de persones d'altres sectors, no?, i d'altres altres mirades sobre el propi desenvolupament de la tecnologia, no? I això és un tema que jo crec que des del sector social és molt evident, no?, aquesta consideració, d'alguna manera, de que la tecnologia no és nostra, no?, una certa, fins i tot, aversió. Un comentari típic, i posteriorment parlarem de competències, és la consideració de que la tecnologia no és de letres, no? Quan estem parlant, no?, i veiem en el gràfic anterior, la major part de les competències necessàries per un ús tecnològic no són tecnològiques. No parlem en general de com construir un hardware, no?, com dissenyar un software, no?, sinó com fer sentit d'una eina o un conjunt d'eines per un context concret. I, per tant, entrem en la importància del discurs, no? Quin discurs construïm al voltant de la bretxa digital, del desenvolupament tecnològic i del rol que la tecnologia pot tenir a la nostra societat. No sé. Aquesta és la situació que tenim, no? Tenim una bretxa digital que en molts casos, no?, o bé, que en general que genera una exclusió digital i que en molts casos contribueix a l'exclusió social, no? Que primer crec que hem de revertir, no?, proposem revertir les paraules que fem servir, no?, i orientar-nos molt més a quines són les oportunitats digitals que promouen la inclusió digital per tal que aquesta afavoreixi la inclusió social, que al final és l'objectiu, no? I fer un camí per aconseguir, com diem abans, invertir aquestes fletxes, no? Com és la inclusió social que volem, aquesta inclusió social, no?, com es transforma en inclusió digital en el món tecnològic i aquesta idea de com és el món inclusiu digitalment que volem determina quin és el disseny que fem del conjunt d'eines i de les seves interaccions. Si mirem el panorama de l'exclusió social abans de la pandèmia, no?, pues podem veure els impactes a molts nivells, no?, i per exemple en salut, no?, pues ja se sap que l'esperança de vida a la ciutat de Barcelona depèn de manera molt, molt forta del barri en què vius, és a dir, de les condicions socioeconòmiques de les persones.
a nivell laboral, nosaltres coneixem molt bé, no?, la precarietat que tenim en el sistema laboral de manera creixent per sectors concrets, no?, el repartiment, no?, a nivell econòmic, aquesta desigualtat existeix també fins i tot a nivell territorial, a nivell educatiu, no?, un dels grans problemes que ja teníem al sistema educatiu a Catalunya és la segregació escolar, no?, i com aquesta genera desigualtats en la formació dels nostres infants, l'envelliment, no?, com la gent gran cada vegada és més vulnerable, no?, per canvis en les dinàmiques socials, etc., o l'exclusió de gènere, que, per exemple, aquí parlem de la laboral, no?, però que, bueno, que s'estén a molts més àmbits. Què va generar la Covid, no? Pues la Covid va construir sobre aquestes exclusions, no? I encara que és evident que la bretxa digital, no?, ha pogut incrementar, no?, la incidència d'algunes exclusions, o sobretot no facilitar, no?, la seva reducció, la realitat és que, si parlem en termes de salut, no?, també la Covid ha tingut un impacte més gran en els barris que ja tenien una esperança de vida més baixa, és a dir, per les dinàmiques, perquè és, no?, els barris on les condicions d'habitatge, on, no?, on es concentren més treballadors essencials i, per tant, no?, no podien quedar-se tancats a casa, etcètera, etcètera, no? I a nivell laboral, doncs, igualment, no? Qui ha estat més afectat en aquesta crisi també van ser les persones que ja patien exclusions prèvies. A nivell educatiu, doncs, aquí sí té un impacte directe a la bretxa digital, però també la manca de preparació prèvia de les escoles que més necessitats tenien. A l'envelliment, molts de vosaltres també treballeu amb gent gran i segur que ho heu vist, no?, durant aquesta pandèmia, no?, però com la situació de confinament, tant a casa com a les residències, no?, pues, té impactes directes a la pròpia salut de les persones o en aspectes de gènere, no?, els vinculats a qui ens concentrem en lo laboral, però és més ampli, no?, a teletreball, conciliació, famílies monoparentals, la situació ha estat més difícil, no? Com a resum, i jo crec que ho tenim clar, però és... La bretxa digital és molt important, però es construeix sobre exclusions que ja existeixen en la societat, no? El que és interessant és entendre com la tecnologia contribueix a reduir-les o incrementar-les i si hi ha noves exclusions que la tecnologia genera. Com a paral·lelisme, per centrar aquesta discussió, és... Bueno, mirar experiències passades, no? Com a societat, tenim moltes experiències passades de millora de la inclusió de la societat, no? Un exemple podria ser el de les persones amb mobilitat reduïda, no? I tenim clar que hem d'aconseguir que les persones necessiten cadires de rodes dels sistemes que s'ajudin, però al mateix temps, com a societat, treballem per tal que les barreres arquitectòniques, el configurament de... dels nostres espais, no sigui una barrera. I és evident que això no s'aconsegueix sempre i que no és una realitat l'ideal de desenvolupament complet en qualsevol àmbit, però sí que hem aconseguit com a societat un consens social en què els problemes de mobilitat no han de ser una barrera per a una igualtat efectiva d'oportunitats, no? I com que tenim aquest consens, ens dotem dels mecanismes que obliguen a tothom a fer-los complir, no? I això què implica? Pues implica que tenim lleis que obliguen a que qualsevol construcció ha d'estar dotada dels mecanismes que afavoreixen que permetin la mobilitat de persones amb mobilitat reduïda, no? Que cada vegada que tenim un nou transport, aquest transport ha d'estar habilitat. I és important aquest fet. Ens obliguem a tots a qui ha de fer alguna cosa a que ho faci. I no importa si vol o no vol, o no importa si és l'opció econòmicament més eficient o no.
En aquest context, per tant, el que diem, bueno, volem aconseguir una societat inclusiva i pot ser la, no? La idea de, pot ser inspirada en aquest sentit, la xarxa Òmnia tenia un rol privilegiat en com poder influir en el discurs. No? I també ho comentava no, la seva intervenció la senyora Marta Cassany, no? O sigui, com la xarxa Òmnia pot contribuir a dotar de contingut a les polítiques transversals i tenir fortaleses clares. No? La primera és la capil·laritat. No? Com arribeu a molts espais. Hi ha una diversitat territorial, temàtica, etc., que genera una riquesa de coneixement molt, molt gran. I també perquè de manera natural a la xarxa Òmnia es dona una combinació entre els espais, no? Com, a més de la gran feina que ja feu a les necessitats immediates i que en aquest context de pandèmia són molt greus, com podem garantir l'exercici de drets, no? I també que no generar la societat, no? Digital que volem, com ens l'imaginem, evoluciona, perquè com la tecnologia evoluciona contínuament i, per tant, aquesta visió s'ha d'anar a contínuament podem influir en polítiques futures, de manera que, si és necessari, es pugui arribar a quins són els mecanismes que ens obliguen com a societat a ser més inclusius. I aquest, bueno, quan parlem de drets digitals, jo crec que en l'apartat de conseqüències, no? Un aspecte molt i molt actual, ara és el dels drets digitals. No? Tots els nivells, no? Governamentals estan treballant en una actualització, no? Redefinició dels drets digitals. Què són els drets? No? Hi ha tres nivells. No? Passació de drets. Una segona part específics que generen i una situació nova que podria ser quins nous drets es puguin generar a causa de noves possibilitats que ens ofereix la tecnologia. Per exemple, un exemple d'adaptació de drets existents seria, bueno, tenim drets vinculats a la no a les persones, com traslladem el conjunt d'entorns digitals. No? Exemples de l'ús de les entorns al processament de dades, no? De dades digitals. No? La seva recuperació amb el contracció, no? Vinculat amb la bioètica, no? Amb la millora de la capacitat humana que podem generar amb noves tecnologies. Per exemple, ara mateix, obert per a consulta pública la Carta de Drets a nivell europeu. Aquesta carta recull, no? El conjunt de drets des d'una mirada enfocada a la regulació, no? El conjunt de drets. Els drets de llibertat inclouen la protecció de dades, identitat, el dret a ser localitzat o perfilat, la seguretat, etc. D'igual, no? Vinculats a la protecció dels menors, els drets de participació i conformitat que inclou, per exemple, l'educació digital, i que és una realment important, no? Tenim un risc molt gran de generar molts espais, no? De participació i de discussió fent ús de les capacitats, no? Que ens proporcionen. Però generar, no? Un nou tancament perquè el perfil de la gent que tendeix a en aquest país, pues, se sap que corresponen a termes de gènere, en termes de posició socioeconòmica, i que fins i tot pot ser
pot afavorir un retrocés, no?, en sistemes de participació molt més basats, no?, en associacions que tenim consolidats al nostre entorn, no?, des de l'entorn laboral i empresarial, no?, des del dret teletreball, no?, als nous efectes de la cultura. I aquesta discussió dels drets és molt important. És molt important com a societat, però perquè al final, no?, una definició de la seva implementació és una de les proteccions més efectives per molt dels col·lectius vulnerables, no?, poder dotar-se dels instruments que permetin garantir el seu exercici. I a més, perquè consideraria que estem de nou de redefinir de molts la ciutat, doncs és un concepte bueno, que ha anat canviant amb els, no?, i ara ja veiem que des de a nivell del govern català també hi ha una carta catalana digitals que, de fet, que es va generar en un procés participatiu i segurament molts de vosaltres heu fet contribucions en àmbits equivalents. Jo diria que la carta del Ministeri té un enfocament més regulatori i la carta de la Generalitat un enfocament més descriptiu del fenomen. I a nivell dels ajuntaments, i per exemple aquí l'Ajuntament de Barcelona, doncs, també es posicionen respecte a aquests drets i en aquest cas, des de la seva pròpia visió, d'alguna manera més orientada al social i a la interacció d'aquests drets amb altres drets que es consideren. Aquest procés de discussió és realment interessant i és més interessant si és completament participatiu, no?, i totes les visions i les sensibilitats de la societat poden dir la seva. I diria que un gran repte, no?, i una gran oportunitat per a la Xarxa Òmnia és justament aquest, no?, a molts col·lectius que normalment no estan presents en aquestes discussions o que les seves necessitats no realment arriben a processos com aquests. Doncs, parlem de l'evolució, no?, pensar en el futur i com es desenvolupa, no?, la tecnologia, com va evolucionant i com podem agafar les rendes, no?, d'aquest desenvolupament tan ràpid per començar a adicionar-lo, no?, possiblement centrar-se, no?, en la discussió dels drets sigui un bon element per començar, no?, a dirigir, no?, i actuar sobre les conseqüències que té aquesta bretxa. I en les estratègies és evident que, com que nosaltres treballem en l'educació, doncs tenim una mirada en la que les competències necessàries per resoldre els problemes, doncs, tenen una importància central. Què parlem quan parlem de competències, no? Doncs en primer lloc, les competències digitals ciutadanes, no? Quines competències necessitem com a ciutadans per un desenvolupament òptim, no?, de la nostra ciutadania i que ens permeti exercir els drets que comentem abans de la millor manera possible. Les competències específiques de les persones professionals del sector tecnològic, com que, per exemple, en el nostre cas és, no?, és un tema prioritari, ja que nosaltres formem les futures enginyeres. Les competències digitals dels professionals d'altres àmbits, i aquí parlarem, per una banda, dels marcs de desenvolupament de competència digital dels docents, no?, perquè, bueno, per una banda, coneixem molt bé, i per l'altra tenen un impacte molt important en
en aquest desenvolupament competencial, però també sobre la competència digital del món social, no? De les treballadores i els treballadors del món social. Com definim aquestes competències professionals que no són les mateixes que les competències digitals ciutadanes, sinó específiques de la seva professió concreta. I finalment, sobre les competències digitals de les organitzacions, no? Igual que un docent, no? Parlem de quines competències té per fer la seva tasca, quines són les competències que una entitat educativa de l'estil que sigui ha de garantir com a organització per poder desenvolupar la seva tasca de manera correcta i, a més, de manera inclusiva. I aquí podem traçar un paral·lelisme, segurament, amb les competències digitals que una entitat del tercer sector com a entitat ha de tenir. Si parlem de competències digitals ciutadanes, el marc de referència és el marc creat per la Unió Europea, que possiblement coneixeu, però bueno, fem un repàs, en el que organitza les competències en 5 àmbits de coneixement. Aquests àmbits estan vinculats a àmbits competencials no digitals, no? És evident, el que fan és traslladar aquelles competències generals, no? Necessàries per a la vida, com es traslladen al món digital i si hi ha competències noves generades en aquest món, no? El primer àrea és el de Information and Data Literacy, no? La capacitat bàsica per gestionar informació, no? Buscar, filtrar, no? Identificar si una informació és correcta, no és incorrecte, és fiable, no és fiable, i com gestionar tota aquesta informació en els nostres dispositius. Un segon àmbit competencial és el de la comunicació i la col·laboració, no? I com podem fer servir les tecnologies per a aquests objectius, no? Que són des de la interacció, la compartició, com aconseguir una participació ciutadana, no? I com a ciutadans participar activament a la vida social, les normes d'ús i la gestió de la pròpia identitat. La tercera és la de creació de contingut digital, vale? Com tenir la capacitat per crear, distribuir i protegir aquest contingut, i aquí és l'àrea d'alguna manera més vinculada a la pròpia tecnologia. La seguretat, que és un tema que jo crec que, no? Segurament esteu d'acord, que tenim molt abandonat a nivell individual, no? Com protegir els nostres dispositius, com protegir les nostres dades, com garantir la seva privacitat i com ens protegim nosaltres com a éssers humans, no? La nostra salut i el nostre benestar amb l'ús de les tecnologies. I també, naturalment, com protegim el medi ambient. I, finalment, la capacitat de fer servir, no? aquestes competències per a la resolució de problemes, no? Però resoldre problemes tan tècnics com problemes que no són tècnics, no? Però que fem servir la tecnologia per resoldre. És evident que aquestes competències estan molt vinculades a les competències generals, no? I per tant, qualsevol actuació de desenvolupament competencial necessàriament ha de tenir en compte aquest punt de partida general. I un aspecte important, parlant de bretxa digital, per exemple, en una situació, no?, en la que volem trencar aquesta bretxa de manera que l'accés a dispositius i l'accés a connexions sigui universal, i volem perquè volem que tothom, i especialment les poblacions vulnerables, puguin gaudir dels efectes positius de l'ús tecnològic. Un aspecte molt important és que ja tenim molta informació també sobre els efectes negatius de la tecnologia en general, i també sabem que aquests efectes tenen una incidència més gran en les poblacions més vulnerables, no? Possibles efectes són l'addicció, el ciberassetjament, frau o el propi impacte negatiu en l'èxit educatiu,
no? Sempre a nivell escolar sempre es parla, no? Aquest exemple de totes les elites, no? Californianes, tecnològiques, Silicon Valley, que porten als seus infants a escoles on no toquen cap pantalla, no? Això, evidentment, passa perquè tota aquesta integració amb la tecnologia ja la tenen a casa seva, no? I, per tant, l'escola ofereix un complement que no és el cas de moltes, no? De les poblacions que tenim. Però sí hem de tenir en compte que bueno, que en el moment en què donem, no? Generem accés, aquest accés s'ha d'intentar que sigui un accés bueno, el millor possible, no? I fer una incidència important en els efectes negatius que pot tenir. I també se sap que els biaixos, que els propis dissenys tecnològics tenen, afecten més a poblacions vulnerables, no? Hi ha casos coneguts, no? Però, per exemple, com els sistemes que es fan servir a la justícia, no? Per ajudar a la decisió dels jutges sobre possibles penes, tenen condicionaments racistes, no? I aquí hi ha, bueno, hi ha moltes raons, no? Però una de les raons és que les dades de partida en les que alimentes els sistemes mostren que la nostra societat és racista. El problema que tenim amb els sistemes tecnològics és que aquests problemes s'escalen, no? Si tu vas a un jutge i aquest jutge és racista, o diguem al contrari, no? L'impacte d'un jutge racista al final està limitat pel número de persones, no? Sobre les quals decidirà, no? El moment en què el sistema escala i tot el sistema fa servir aquestes dades, no? Les persones potencialment afectades són moltes més, no? Però també un cas que va ser molt conegut va ser el de un sistema de selecció de personal semiautomàtic que va posar en marxa Amazon i que van haver de retirar perquè discriminava les dones, no? I això es basava en les dades passades. I com que el sistema identificava que per alguna raó les dones no arribaven als llocs de poder, doncs quan feia una selecció per una posició més important, filtrava aquests perfils.